Vull que em digueu un castellanisme que us treu de polleguera. A mi el des de luego m'agrada molt. A mi, de fet, hi ha castellanismes que m'agraden molt. El que no suporto gaire són les construccions mal fetes en català, però més que per error, per desgana, diguéssim, per gent que dius, cabronàs, fixa't-hi una mica. Sí, m'ha sorprès perquè pensava que diríeu el típic teniu, que coses així que... Bueno, el tenir que a mi em posa molt nerviós. Em posa molt... I el donar coses, donar patades i coses, que això també és bastant horrorós. En català només es dona la mà i ja està. No es donen petons, tot l'altre es fa. Això és el que em va dir una vegada una professora de català i em va quedar. A mi m'agrada quan els catalans fem barbarismes en castellà. Per exemple, el que me diem, perdona, en comptes de disculpa. Somos jueves, somos jueves. O vamos a parar la mesa. Sí, vamos a parar la mesa. L'altre dia jo vaig dir que vaig dir vamos a sacar la cabeza. Sacar la cabeza. Anem a treure el cap. Treure el cap per No aquí. van entendre. Normal que no ho entenguessin. A mi em va sortir dir estoy atabalada. Està molt bé,